I a tu? T'agrada la xocolata? La xocolata és més bona quan endolceix a tothom. I ara, més que mai, cal endolcir la vida. A Sabadell tenim molts comerços on podràs afavorir els petits productors mentre gaudeixes del plaer de menjar xocolata o de compartir-la amb aquells que estimes. Una xocolata de comerç just és una alternativa solidària i sostenible que respecta els drets de les persones que la produeixen, ajuda a millorar les seves condicions de vida i respecta el medi ambient. Prova-la, notaràs la diferència. Les coses clares i la xocolata solidària.